Tras el Nadal, Jaume Clotet o Víctor Amela van ser algunos de la quinzena d'autors que van assistir dissabte a la primera edició de la Festa del Llibre i la novel·la històrica de Porreig, una iniciativa de l'Ajuntament per acostar la novel·la històrica al públic en general i també amb l'objectiu de donar a conèixer el potencial del llegat històric de la vila. Per Porreig suposa posar-nos al mapa una altra vegada amb un altre tema que és la novel·la històrica. Amb el llegat que tenim aquí a Porreig, buscàvem una manera de poder-li donar rellevància. Llavors, aquesta manera, que creiem que és molt interessant, ens va anar molt bé la proposta del Jordi Matilló en fer aquesta festa de la novel·la històrica. Durant tot el dia els autors van estar signant i parlant amb el públic que va acostar-s'hi. A més, els autors van donar a conèixer les seves últimes obres i el públic que va assistir va poder gaudir, a part del bon temps que feia, de xerrades dels autors presents. Activitats culturals complementàries com la presència dels templers de Porreig o un escamot dels Micalets van posar la nota de color a una jornada eminentment literària. La valoració des de l'Ajuntament és molt positiva i per això ja han avançat que l'any vinent Porreig tornarà a viure la Festa del Llibre i la novel·la històrica. Tot és millorable, llavors el que sí que volem és tornar-ho a provar i segurament que l'any que ve tindrem la segona edició d'aquesta festa de la novel·la històrica. L'esdeveniment també va servir per acostar el comerç als visitants gràcies al concurs d'aparadors literaris i a la parada que les llibreries locals van disposar perquè el públic pogués comprar les darreres novetats dels autors presents a la fira i alguns de locals, com és el cas de l'historiador Eudald Serra. Les vendes van anar força bé durant tot el dia i molts van avançar les compres a 15 dies de Sant Jordi. En aquest sentit, l'escriptor que apunta a ser un dels més venuts el proper 23 d'abril és el gironí Rafael Nadal amb La senyora Stendhal, un llibre que es va esgotar a la parada de Porreig tant al matí com a la tarda.